trobem amb l'apassionant Gran Premi de Catalunya. I atenció, perquè Pedro Martínez de la Rosa entra a boxes. Va de pressa, canviem la roda. Així no, home. Has d'ajustar les juntes abans de rectificar els coixinets. Què dius? Així no arribarà ni el primer revolt. Va, que s'estan avançant. No apretis tant, no trencaràs la fotella, eh? Mira. Què? Saps què et dic? No li facis cas, eh? Que ho estàs fent molt bé, eh? No, si no era per ells. És que vaig a fer una cigarreta i he de sortir fora de boxes, d'acord? Vinga! Doncs continueu vosaltres, no? Sí, home, i treure-li la feina a un company. A més, mira, és l'hora de l'entrepà. Tornem d'aquí mitja hora. 35. Cada curs estem igual, eh? Doncs ja està. Olé. Atenció, perquè sembla que de la Rosa ja està! Puc ja? Un moment, eh? Que encara falten les altres tres rodes. Va. Però vigila amb el fre de disc, que encara clavaràs les pastilles, home. I abans de descollar, recorda que s'ha de baixar el gat. A veure si ens fotràs el cotxe per sobre, ara. Ui, sí, que original. El típic gag basat en el tòpic de que n'hi ha un que treballa i els altres que se miren. Quina gràcia, Pep. Però què dices? Que aquest no és un tòpic, hosti, és verdad. I si no, mira, Charlie. Què dius? Lo ves, en este control hay uno que trabaja y los demás se lo miren. Uf, qué estrés. Qué hartón de trabajar me pego.